Bé, aquesta activitat ja és el segon any que hi participem, és una activitat de l'Institut Barcelona Esports i es diu Esports de Pel·lícula. I una mica lliga amb un projecte que tenim nosaltres des de l'associació, que és la promoció dels valors de l'esport, de l'esforç i de coneixement del país, d'Etiòpia, de l'origen dels nostres fills, no? Que som una associació de famílies, de nens i nenes que han nascut allà i que els hem adoptat, no? Va sortir la possibilitat de poder difondre aquest documental que es diu Town of Runners, que fomenta precisament això, no? Dues nenes que viuen a Etiòpia i que amb l'esport surten una mica de la seva situació poc afavorida. Jo crec que els agrada, si és comentada, i després, per l'experiència, les xerrades que jo he fet tenen molt interès tant en la part d'esport com en la part d'adopció, com en la part de cooperació. Fan moltes preguntes i la veritat és que molt content, si no, no repetiríem. Ens agradaria que això permetés difondre, vendre més vídeos i que poguéssim recaptar una miqueta més de diners per enviar-los al centre. Això ens agradaria.